Hem pogut disfrutar d'art, de música i naturalment també de cine. Tot dirigit per el nostre director Ramon Lorente i la Unió Musical de la Nucía interpretant-ho. Ha sigut un èxit de públic, ha sigut un èxit d'acceptació d'esta fusió que anteriorment estava comentant i la veritat que era una de les peces fonamentals de primavera musical que la Conselleria de Cultura havia programat al llarg de diversos mesos de primavera. Han tingut una participació de la banda completa i també de les socis, que en definitiva és el que nosaltres volem, que vinguin, que escolten, que vegin i que disfruten de programes realment creatius, perquè pense que aquesta és la línia a seguir dins de la nostra Unió Musical, creatius, que tinguin fusió en altres arts, com és el que es representa avui en dia, que hi ha unes persones que estan fent art, que després aquest art es penjarà en la web i servirà per a una subhasta i al mateix temps que puguen tindre els diners suficients per a començar a comprar instruments dins de la Unió Musical i naturalment sobretot el públic de la Nucía que ha disfrutat d'un concert realment preciós. Sí, és un concert diferent. És un concert des que intentem promoure des del si de la Unió Musical de la Nucía per a atraure públic que siga interessant dins del món de la pròpia Unió Musical de la Nucía i sobretot enriquidor de fusionar arts, col·laborar amb altres entitats, en aquest cas amb dos artistes especials que ha sigut Amelia Llinares i Laura Lloret i realment ha sigut interessant. Thank you.